Canet Rock és un festival mític. Són uns festivals que van canviar la forma de fer festivals a aquest país. Va ser el Woodstock català. Ha sigut un festival que ha traspassat generacions. Per mi el Canet Rock és una mica una locura. El Canet Rock és el concert de l'any. Tot l'estiu el pots resumir amb una nit al Canet Rock. Estàs nerviosa? Una mica. Sí, Tinc un dubte important al principi. Quan fas el Parlament? Jo crec que si ens pillen anem al súper més proper i ho tornem a intentar. Perdona, però no pots entrar aquí, No, aquí no hi ha res. Jurat per seguretat, em copieu? Què ha passat? Algú sap? S'ha caigut el sistema, s'ha caigut Tota la línia de cervesa, l'he esgotat. No et fies de que arribem o què? Sí que em fio. Fa 50 anys no hi havia tant aquest follon, No. Era tot molt més tranquil·let. Quan surt el sol és com el clímax, és el moment àlgid. Per mi, el sol és el seu món. És la festa major de Catalunya, és el punt d'encontre.